De volem a tenim. Amb aquests gets d'alegria i satisfacció acaba una altra protesta. Els veïnats de Santa Maria tindran institut pels seus fills. Era una reclamació que es remuntava al 2007 i avui... I se declara que pel proper curs 2011-2012 se constituirien els dos primers cursos d'ESO aquí a Santa Maria com a primera passa per fer l'institut de Santa Maria del Camí. La batllessa del municipi els ha comunicat que la Conselleria d'Educació ha aprovat condicionar provisionalment les aules del Col·legi Melcion Rosselló. És un descanso, piensa que tengo cuatro niñas, son pequeñas, y podemos acercarlos más a la movilidad y todo. Les manifestacions com aquestes, que varen arribar a posar d'acord fins a 400 persones, s'han acabat. Ara bé, tenen molt clar que si no s'ho compleixen els terminis, sortiran de nou al carrer.